Hola, Maria. Hola. Et porto uns líquids, com t'havia dit. Recordes que abans t'havia comentat que, com que estaves en dejú, aniríem a poc introduint els líquids, val? Començarem amb aigua. I si veiem que l'aigua la toleres bé, començarem ja amb una dieta tova. D'acord? Com que aquests dies has estat amb aquest dolor abdominal, has estat amb sèrums, hem d'anar provant a poc. Cuidem els peus. Has anat de ventre? No. Però ahir sí, perquè la meva companya em va... vaig llegir que havia notat que havia anat de ventre, no? Mm-hmm. Sí? Ara, doncs comencem amb els líquids i a partir d'aquí veurem si podem anar introduint més dieta. Ves fent glops a poc i deixa un espai de temps, va? No beguis tot de cop. Mm-hmm.